El Servei d'Aigües de Girona està gestionat per l'empresa Aigües de Girona, Sal i Sarrià de Ter S.A., AGISA. Un 20% d'aquesta empresa és pública, participada pels 3 ajuntaments. Però el 80% restant pertany a l'empresa Girona S.A. Girona S.A. és propietat d'Aqualia, d'Agbar, de la Caixa i de petits accionistes. Aquests últims són els hereus dels que van crear l'empresa, el 1976, després que el règim franquista els atorgués la concessió. El contracte va durar fins l'any 1992, any en què es va crear AGISA i fins avui. Girona S.A. també participa d'altres empreses, com Aigües de Blanes o Prodaisa, empresa que gestiona l'aigua a gran part de les comarques gironines. El gerent encarregat de gestionar l'empresa Aigües de Girona a la vegada treballa per la part privada, Girona S.A., i està imputat per diversos delictes gràcies a una denúncia de la CUP. Per què? Perquè, mentre s'assegurava que AGISA no tenia prou recursos econòmics, a la part privada es repartien anualment més d'1 milió d'euros en beneficis. Perquè es promocionava la contractació d'empreses participades per la part privada, amb contractes per sobre del preu de mercat. Perquè els polítics mai van fer un control públic sobre què estava passant a AGISA, provocant que mentre uns s'enriquien en l'aigua de totes i de tots, no s'acabaven fent les inversions de millora de l'aigua de tothom. I davant de tot això, des de la CUP, què proposem? Primer de tot, cal saber què ha passat i quins han estat els responsables d'aquesta mala gestió. Cal obligar els investigats que deixin els càrrecs directius d'AGISA i cal començar a treballar per crear una empresa només pública que gestioni un bé tan important com el de l'aigua. Perquè l'aigua és un bé de tots. Recuperem el que és nostre. Movem-nos.